Esta interessant ermita està ubicada en la intersecció entre els carrers Santíssim Crist i San Francisco, just al centre històric de Xeraco. La seva construcció data del segle XIX i, a més, compta amb una sola nau rectangular que està dedicada a la devoció del Santíssim Crist de l'Agonia, patró de Xeraco. Malgrat ser de xicotetes dimensions, posseix un altar i una fornícula amb la imatge del Crist crucificat.